Nefi, què fas? Hola! Estic assajant pel concert de la locomotora negra. El concert és a punt de començar. Ah, sí? Oh, quanta gent! I tots han vingut a veure'm tocar? No, han vingut a veure la locomotora per recaptar fons per les investigacions de la neurofibromatosis. Ah, doncs jo només he vingut a tocar. Però, tu saps tocar el saxo? No, però tinc unes capacitats naturals amb les que puc fer-ho gairebé tot. Això és més o menys el que vull tocar. Bé, doncs anem a començar el concert i recordeu que la recaptació va en favor de la investigació de les neurofibromatosis. Ei, jo no toco per això. Hola! Veig a la Conchi, a l'Eduard, a l'Ignacio i a l'Anna i a d'altres persones de l'equip investigador i dels centres de referència. Bé, han vingut gent que s'ocupa de neurofibromatosis, de la investigació, del diagnòstic. I precisament parlant d'investigació són ells els que rebran la major part de l'ajut que es reculli avui. Jo no toco per això. Nefi, és important recollir diners per poder continuar investigant la NF i arribar a trobar un remei o almenys una cura pal·liativa per les persones afectades. No som els únics que ho fem. A tota Europa i a la resta del món s'investiga sobre les neurofibromatosis. No i no. No em sembla bé. La nostra tasca és reclamar els nostres drets. A Espanya hi ha una Constitució que se suposa que ens garanteix el dret a la salut i que, per tant, s'inverteixi en trobar maneres de curar la gent. Però aquesta Constitució s'utilitza per tot menys pel que realment és important per les persones. Tenim dret a que amb els nostres impostos, els que paguem tots, es garanteixi una investigació pública i de qualitat per nosaltres i per totes aquelles altres malalties que, com la nostra, afecten a poca gent i que no són interessants pels laboratoris farmacèutics. Molta gent pateix per la manca d'aquestes coses i, en canvi, s'inverteixen en construir línies d'AVE sense passatgers i que s'han d'acabar tancant, a salvar bancs, però que en realitat només s'acaben salvant els bons sous dels directius i les seves targetes opaques, en subvencionar autopistes en els llocs del país que el gobierno de todos li interessa, mentre que d'altres les estem pagant, quan en realitat qualsevol autopista l'ha de pagar qui la gaudeixi. No qui la necessiti realment ni els ciutadans que no l'utilitzaran mai. I a més... Ei, torna, no te'n vagis, on vas? Bé, ens ha destrossat el decorat, però em penso que ara ja podem continuar. Doncs així, amb tots vosaltres, la locomotora... Ja torno a ser aquí. Per on anàvem? Em penso que volíem començar el concert. Fantàstic! Mestre Gili, on puc seure per tocar? Amb aquestes condicions, la locomotora negra no pot tocar. Pugeu la pantalla i comencem. No em feu això! No us atreviu a tancar-me, No protesteu!